Quin far de buscar noia, no trobo cap noia que pugui agradar a la meva mare. I no el faré Déu. Hola, què fas? Hola, si et volguessis casar amb mi, et portaria davant de la reina i et faria princesa. Ai, quina il·lusió, princesa, i tant que vull. Els dins del papí, caminarà, arriba al bosc. Es troba una caseta sense porta. De sobte arriba una velleta.
Avui diràs